Posar en marxa un projecte de poble és una tasca il·lusionant i de molta responsabilitat. Per això és necessari comptar amb un equip de persones preparades, compromeses i amb vocació de servir als seus veïns i veïnes. Dia a dia hem anat fent un poble millor, atenent a totes les persones, escoltant els seus problemes, buscant solucions i prenent les decisions després de l'assessorament tècnic adequat. Hem posat en marxa grans projectes de noves instal·lacions i d'infraestructures molt necessàries per a ser un poble del segle XXI. Però també cal recolzar a les associacions culturals, esportives, educatives, religioses i cíviques de la Llosa de Ranes per contribuir a fer-les triomfar per tot arreu. La Llosa de Ranes és el nostre repte, és la nostra passió i la nostra obligació. Tots junts, des del Partit Popular, hem treballat, treballem i treballarem per fer cada dia un poble millor per a viure.